Acabo de publicar el meu nou llibre, Somrient dins la tempesta. Tracta sobre la felicitat amb un epíleg sobre les meves pizzas favorites. Jo el que veig és que ens compliquem molt la vida. Clar que de vegades també ens la compliquen. Però ens la volem complicar o no? Jo crec que ens la compliquem i ens la volem complicar. Jo l'únic que us prometo és que aquest any no faré promoció del meu llibre. Per què m'haig de complicar?